Pues l'activitat que estem preparant des d'Actio, que hem dut dues activitats. Una és la del joc de la oca, que és com el joc de la oca normal, però en versió energètic. Aleshores, en les caselles n'hi ha una sèrie de proves que ajuden a les xiquetes i als xiquets a ser més conscients del tipus d'energia que gastem, si és renovable, si no és renovable, el tipus de transport que emprem, si és públic o si és un transport privat, i tots els efectes que tot això pugui tindre sobre el clima. Jugant d'una forma lúdica, intentem fer-los conscients i entrar en tot aquest pensament de triar millor les nostres opcions en el dia a dia. I després tenim també el joc del Trivial, que també és un joc ecològic, també d'energies, i també és el típic joc del Trivial, però que les preguntes que han de superar o que han de respondre van envoltant el tema del canvi climàtic o dels usos de l'energia que fem. Sobretot els agrada, per exemple, els jocs que són així més actius, el fet de tindre que... de les fulles, per exemple, els està agradant molt, que és el tema de les energies renovables o no renovables. En les energies no renovables dels combustibles fòssils tenen 5 fulles i només poden gastar una fulla cada volta, i en les que són renovables poden tornar darrere, agafar les fulles i continuar avançant, i si volguérem podríem pegar-se una volta per tota la fira en base a les energies renovables. Aquestes els agraden molt. I després, en aquestes estan jugant sobretot més xicotets. I clar, són activitats més actives, més dinàmiques. I en aquell d'allà, que és un joc més de trivial, més de taula, més de terra, allí els agrada molt el tema de, per exemple, els residus, controlen prou de residus i de transport, i ja són més majors i també passen ahir una bona estona jugant.